Després de 2 anys sense poder celebrar les festes de la Magdalena ni el trofeu de pilota, esta vesprada el trinquer de Castelló s'ha quedat menut per a viure l'última partida de Genovés segon com a professional al trinquer de la Plana. Xavi Alberola ha estat allí i ens dona els detalls. Ni les inclemències meteorològiques han pogut desluir una gran vesprada de pilota valenciana al trinquer de Castelló de la Plana. Tot i l'aigua que ha caigut, els membres del club de pilotari s'han afanyat a eixugar l'aigua de l'escala. Les principals autoritats del món de l'esport han volgut donar suport a José el Genovés en l'última actuació com a jugador professional al trinquer de Castelló. Tampoc ha faltat l'homenatge a Carme, la jove promesa de la pilota de Castelló. Homenatges totalment merescuts a 2 persones en aquest cas que han fet moltíssim per la pilota, un que ha fet tantíssim per la pilota com el Genovés i l'altre que està creixent i que està demostrant que les dones estan tenint un nivell espectacular com Carme. Genovés ha estat acompanyat per Nacho i el seu cunyat Carlos. En la contra han estat Soro III, Jesús i Hilari. Com he dit abans, a pesar del dia que fa, veure el trinquer ple, molt desvani, molt content i molt agraït. El públic ha omplit de gom a gom l'escala i la graderia.